Jo he viscut el que patí mon pare en tot el tema perquè m'abuelo era concejal de la República, del partit de Manuel Azaña, i clar, quan es va acabar la guerra, pues, els concejals i els alcaldes i tots els que tenien algun càrrec pues, van ser reprimits per el franquisme. I clar, jo he viscut amb mon pare tot el que he patit perquè m'abuelo tinguera un reconeixement. I clar, mon pare ja pues, al faltar he trobat que feia falta alguna cosa. I farà una vintena d'anys, sobre el 2003, van decidir fer un memorial així per als republicans, una xicoteta cosa, perquè clar, ahir està pues, és per vindre a fer homenatges, encara que ells no estan així. Estan escampats, perquè mateix a m'abuelo el van fusilar a Dénia, que portaven a fusilar allí, a l'alcalde de Pego el van fusilar a Alacant, i així, pues, així Pego n'hi ha una parella, però que són perquè van morir a la presó, no perquè... I en fi, així venim tots els 14 d'abril, fem un petit homenatge i encara pues, estem lluitant per a veure si poden recuperar els cossos. I estem per això ajudant el que puguem, per obrir les fosses i... Això ha sigut subscripció popular o ha hagut alguna ajuda de la institució? No, ha sigut nosaltres i comptant amb l'Ajuntament, que ho ha pagat l'Ajuntament això. Perquè nosaltres som una associació, però clar, no disponem de diners, fem algunes cosetes, però de moment poca cosa. I qui va decidir fer-ho així o dissenyar això així? Sí, va ser entre tots. Posar una plaqueta i fer alguna cosa ahí, posar la bandereta sina que vam fer i el lletreret Però, en fi, es podria fer alguna més bonico. Però per almenys tenim així un puesto per vindre i poder fer algun homenatge tots els 14 d'abril. Mon pare, fins que he viscut, ha vingut així, el meu sogre també, perquè el meu sogre també a son pare també el van matar, que justament el pare del meu sogre i el pare i el abuelo meu eren amics i els van fusilar els dos junts. I jo i la meva dona ens han casat i no sabíem que els dos abuelos es van matar junts, estan a la mateixa fossa. I ens han clavat en el tema de la memòria històrica per apoyar-ho, perquè veiem que hi ha hagut una injustícia molt gran en tota aquesta gent, que necessita un reconeixement i que les famílies tenen dret a tindre els familiars a un lloc localitzats.